I li pregunto ja per aquesta via directa i ràpida que vostès proposen cap a la independència. Quin és exactament el calendari que plantegen a l'electorat? El calendari que plantegem és de fer l'any 2013, màxim 11 de setembre de 2014, com s'ha fet a tot arreu, en el qual la majoria parlamentària, i per tant el govern que surt d'ella, obri un procés d'independència, quan té majoria absoluta, com ara Escòcia, per exemple, o com ara, en el seu moment, altres països europeus, com Noruega, com Irlanda, etc. Que és formant un govern d'unitat nacional, com més ample millor, com més suports parlamentaris estiguin o no en el govern millor, com va fer en el seu moment el president Tarradellas de cara a aconseguir l'autonomia. Però això el 26 de novembre. Això el 26 de novembre. Parlar-ne. Hem proposat a Convergència, Esquerra i Iniciativa, que ens comprometem a que la primera llei que presentem al Parlament, conjuntament, sigui la llei per la qual es convoqui un referèndum d'independència. No han contestat cap dels tres partits. I des d'aquest govern, preparar allò que cal per tenir el suport de la comunitat internacional i el reconeixement de la República de Catalunya el dia que es declara independent, preparar tot allò que cal perquè l'Estat funcioni des del primer dia i preparar tot allò que cal per a obrir un debat a Catalunya ampli, obert i transparent sobre dades, sobre xifres, sobre per què convé, per què no convé, que tothom digui la seva. I culminar-ho amb un referèndum en la qual la gent voti si vol o no vol la independència i en el cas de que ara es podria fer, segons la llei espanyola, es podria fer. Però si Espanya ho bloqueja, canvia les lleis, etc. En tot cas, la via espanyola la intentarien vostès? La via espanyola vol dir que amb la legalitat espanyola, a dia d'avui, es pot fer un referèndum convocat per la Generalitat de Catalunya. En el cas de que Espanya canviï les lleis a efectes d'impedir-ho i que les pressions internacionals no les responguin, llavors declara-ho al Parlament. Com van ser reconeguts per Alemanya, per Estats Units, per França, pel Regne Unit, darrerament, i com el Tribunal de Justícia de Nacions Unides de la Haia va dir que era absolutament legal, que és o bé la independència la declara el poble en un referèndum, o bé la independència la declaren els seus representants legítims en un Parlament. El govern espanyol diu que aquest referèndum no seria legal. Bé, el govern espanyol és que està dient unes coses molt estranyes. La Constitució preveu expressament que es puguin sotmetre a referèndum, diu literalment, les qüestions polítiques d'especial transcendència. I es van fer dos referèndums, el de Felipe González, el del president González, el primer ministre González, sobre la OTAN fa anys, i el de Rodríguez Zapatero, sobre la Constitució Europea, no fa gaire. Però tots sabem que les Corts Espanyoles ara mateix no autoritzarien, no? No, no, és que dins de la llei espanyola es pot fer sense cap mena d'autorització de les Corts Espanyoles. Directament? Directament. El Parlament de Catalunya podria... Per part del govern de la Generalitat, sí. Ara, quan diu, no, és que si constitucional és un cop d'estat, doncs bé, doncs n'hi ha hagut... Sí, això és l'última declaració que hi ha hagut al respecte. Bé, doncs n'hi ha hagut a Espanya tres cops d'estat. Fins ara sabien que n'hi havia hagut un, el de 23F. Ara sabem que n'hi ha hagut dos més, el de Felipe González amb el referèndum de l'OTAN i el de Zapatero amb el referèndum de la Constitució Europea. Igual que quan l'expresident Montilla diu que fer referèndums és franquista. Doncs es veu que Franco governa als Estats Units d'Amèrica, on van fer la setmana passada 160 o 170 referèndums arreu dels Estats Units d'Amèrica. Vostès diuen que aquest govern de concentració hauria de fer els preparatius perquè funcioni una Catalunya independent. Abans i tot del referèndum, això no seria posar el carro davant dels bous? No, la preparació no. La preparació no, perquè el referèndum és la culminació. El final del procés, i això és el que es pot fer en 6 mesos, un any, any i mig, per això proposem aquesta data, és a dir, no és que sigui cap imposició, és parlem-ne, i això és el que li hem demanat i hem ofert als candidats de Convergència, d'Esquerra i d'Iniciativa, que no han contestat. Doncs és parlem-ne d'això. Però tot això ha d'estar preparat abans, i ha d'estar preparat de la mateixa manera que si vostè vol obrir una botiga, abans d'entrar en el local, té preparat tot el projecte a efectes de posar-ho en marxa i que funcioni. El referèndum és el final, o la declaració del Parlament és el final. A partir d'aquest moment, ets un estat independent, es reconeixen els altres estats i ets una República de Catalunya tan independent com ho és el Regne d'Espanya o com ho és la República Francesa. Senyor López Tena, en aquest debat que hi hauria d'haver a Catalunya sobre els avantatges i inconvenients de la independència, m'imagino que vostè ara mateix seria capaç de dir molts avantatges. Després anirem parlant. Però si li demano algun inconvenient, hi veu algun inconvenient en el procés de Catalunya cap a la independència, solidaritat? L'únic inconvenient que pugui haver és el que el poble de Catalunya no la vulgui. Aquesta és la, en definitiva, la voluntat popular és qui mana. I és arribar-hi a la independència, però una via democràtica i pacífica i cívica. Quines majories hi hauria d'haver? Quines majories hi hauria d'haver? La meitat més un. Com qualsevol altra decisió. O és que la minoria té dret de veto sobre la majoria? Com qualsevol altra decisió. Aquí no hem votat mai a Catalunya si volem formar part d'Espanya, no? És que aquí crec que la diferència és que
Nosaltres lluitem perquè la gent que no vulgui la independència pugui votar no a la independència. Mentre que, en canvi, el Partit Popular, el Partit Socialista, els Ciutadans, el que diuen és que no volen que votem. El que ells lluiten és per no deixar-nos votar a ningú, ni als que anem a votar sí, ni als que van a votar no, amb plena legitimitat. Aquest seria l'inconvenient, el fet que la gent decidís, doncs, no, no volem la independència, com ho va decidir el Quebec, a diferència del que han decidit en altres països, i per això són independents, perquè la gent va votar sí, o perquè el seu Parlament va votar sí.